Aquest any ens hem volgut centrar una mica en l'actualitat, però des de diferents vessants, perquè volem parlar dels personatges LGTBI dins del món de la novel·la negra, volem parlar de les fake news, volem parlar de novel·la negra pura i dura, de com ha influenciat la climatologia dins de les diferents novel·les negres que s'han escrit en la història, i tenim un personatge històric de la novel·la negra que aquest any li volem donar un premi, com és el Costas Jaritos, que vindrà a recollir si no és el millor escriptor de novel·la negra actual, és un dels millors, el Petros Markaris, que vindrà aquí, bé, que estarem molt contents de poder-lo rebre. M'agrada molt perquè en tot el programa hi ha història, hi ha cultura social, hi ha LGTBI, moltes gràcies també perquè s'ha de donar veu, perquè formem part de la societat. I aquesta qualitat l'hem de continuar tenint en el nostre poble, hem de ser referents, hauria d'haver encara molta més difusió. També us vull agrair tota la publicitat que feu, perquè cada dia ens aneu dient, ens expliqueu els autors, la seva obra, i això ens fa més rics culturalment. Per això, en aquest sentit, el que hem d'estar agraïts des de l'Ajuntament som nosaltres, no?, de poder comptar amb el Cubelles Mar. Gràcies a tots els implicats amb l'organització, al capdavant del seu comissari, Xavier Borrell, i a tota la comitiva, que es pot dir que és una comitiva. I com va dir una regidora al principi, la regidora que ha precedit l'Esther, que això era un festival de cultura en maiúscules, i penso que té raó. Doncs endavant amb el festival, que duri moltes edicions, molts èxits, i que tot vagi molt bé aquesta edició. Gràcies a tots.